Digital Legend és una empresa que es va crear a Barcelona el 2001. En aquell moment volíem fer jocs de qualitat per consola i PC. En el 2003 vam veure que el mòbil era el futur i llavors el que ens vam proposar és portar aquesta qualitat de jocs, ser pioners i portar jocs de qualitat en mòbil. A nivell d'empresa fem dues coses, fem desenvolupaments per tercers i ara estem apostant cada vegada més per contingut propi. L'últim exemple és un joc que es diu Respawnables, que vam estar desenvolupant aquí i en dos dies estava en el top 10 d'ús de ventes i que és un joc que es ven absolutament a tot el món. Comparat amb els jocs de consola tradicionals, és un joc amb una audiència més àmplia, perquè tothom té un mòbil avui, la penetració del mòbil és molt alta i aquesta població de mòbil està jugant cada vegada més. És a dir, el joc potser de consola és un espectre molt més limitat, en canvi aquí estem parlant que està jugant des de nens fins a tercera edat, no? O sigui, cobrim absolutament tot l'espectre. Vam tenir la sort primer a treballar amb Nokia, que en aquells moments era qui tenia realment la visió de lo que serien els jocs del mòbil i els smartphones, i després vam tenir l'altra sort és que ens va cridar Apple i concretament a l'equip de Steve Jobs per que presentéssim amb una de les seus keynotes famoses un dels nostres productes com un exemple de lo que es podia arribar a fer amb un mòbil. Et permet immediatesa i et permet estar connectat amb tot el món. Veiem que, sobretot quan estàs, diguem, quan estàs lluny, no? Quan estàs lluny de Silicon Valley o lluny de Japó o de Corea, el fet de poder respondre ràpidament és molt important perquè això esborra aquesta distància. I et permet certa llibertat, també. Llibertat perquè realment, des del mòbil, jo puc portar l'empresa. I després jo crec que doncs, hi ha cada vegada més el fet de que amb el mòbil està tota la teva vida. Cada vegada que donem una targeta, quan la gent veu Barcelona se li il·lumina la cara i ja està pensant en venir a veure'ns. No? Jo crec que Barcelona ha sabut integrar la mobilitat i la tecnologia, tot l'ecosistema mòbil, com un element més de la ciutat. Tenim universitats que són increïbles, de fet, jo diria les millors del món. Després tenim doncs, tota una escola creativa, no? Tant del còmic, que és molt proper a nosaltres, la indústria d'animació i també l'arquitectura i el disseny. Si combines això amb el que són nous negocis, jo crec que és el lloc ideal, és el lloc perfecte per innovar i per crear. Hi ha moltíssimes iniciatives a Barcelona, hi ha un caldo de cultiu extraordinari, i jo crec que és important que això es consolidi i que pues, a nivell continuï, pues, que hi hagi molt èxits, no? Perquè a nivell internacional això es validi encara més.